Orquesta Malvarrosa, 35 años animando las mejores fiestas de España, patrocina esta actuación. Desde que van a ser amics de Revista de Sociedad, ya la han visto en las imágenes, ya saben de qui estem parlant, y desde que van a ser va a estar envoltada de música. A través del Sainz va a pasar por dos semifinales del reality, del talent show, perdón, mejor dicho, del talent show Operación Triunfo, y además arriba a ser a l'any següent, incluso concursant reserva. No va a arribar la suerte en ese momento, pero le va a permitir hacer tres proyectos, como formar parte y ser la vocalista de unas bandes de sol impresionantes, con big bands, y arribar, per fi, después del seu primer disc promocional, Collage, arribar a grabar Sultopia, que es el single que hoy nos presenta y que dona nom al seu nou álbum. Aixa Bordas, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, buenas Esprada, ¿qué tal? Amiga, benvinguda a Revista de Sociedad, ¿eh? Moltes gràcies, estic molt contenta. Y enhorabona per ese disc, y per ese disc, de moment per ese single, ¿no? Porque es lo primer que hem llançat, sí. Ese single Sultopia, que sona com sona. T'agrada, m'alegre moltíssim. La veritat és que ha sigut un muntó de treball, anys de treball i molt d'esforç, i finalment podem presentar el primer single del que serà el meu disc, també ara mateix, no, Sultopia, i estic contentíssima. La veritat és que sona que enamora. Es queda en els oïts, es queda en els oïts. Només escoltar-lo, és una cançó molt pegadissa, però això ja t'ho hauran dit tots aquells que l'han escoltat. Sí, jo. Això és el que volia jo, que es pegara i que la gent la cantara, encara que no sapien parlar anglès, però que tinguera una cosa que es poguera repetir i que la gent poguera seguir la cançó. La melodia, la veritat és que és molt pegadissa. Això és una realitat. Jo crec que molts dels que estan escoltant en casa la música de fondo de l'entrevista estaran, quan acabi el programa, Sultopia, estic segur. Molt bé, com una garrapata. I ho dic sense por equivocar-me. Un tema, un disc que es treballa tot i s'ha treballat en músics valencians. El primer, un disc que porta 3 anys per arribar a lo que és avui, no? Sí, es va començar el 2017 i després d'un muntó d'obstacles i de canvis i de molts processos, he tingut la grandíssima sort que el meu disc ha sigut mesclat als Estats Units, a Miami, per Rich Rojas, i després masteritzat a Madrid per Luis del Toro i Santi Martín. La veritat és que ara sí que estem molt contents de com sona, no? Que era un poquet la meva utopia, el que jo portava al cap. En el videoclip hem vist també cares conegudes. Vols nomenar algú? Sí, n'hi ha cares... Bé, això ha sigut un Juan Palomo, no? Ha sigut tot en la gent de la meva família, els meus amics han volgut col·laborar. Al disc n'hi ha guitarristes com Ángel Vela, que també és el productor del disc, grandíssim, Luis Prado, als teclats, al Hammond, al Rhodes, que és un pianista de primera línia, no? També el guitarrista Alan Pesa, també el Luis Papaloy. Ha sigut tot un complot de músics valencians, però jo el que tenia clar és que volia que això estiguera tot gravat amb persones, no amb l'ordinador ni res. Jo volia tot músics, perquè a València som una terra molt rica de músics i jo volia plasmar això. Totalment d'acord amb tu. Parlant d'aixòs grans músics, parlant d'aixòs gran productor com és Ángel Vela, li manem un salut des d'ací. Tenim que dir també que el disc ha pegat la volta a mig món abans de sonar en les ràdios i les tres valencianes. Es pot dir que sí, es pot dir que sí. Aixa, es podria dir també que
Treure un disc en este moment, en esta etapa de la vida en què les circumstàncies són les que són, no es pot actuar en directe, no es poden fer presentacions multitudinàries, pot tindre algun hàndicap a l'hora de la promoció, no? Sí, a veure, jo crec que té tots els hàndicaps perquè és que només a mi em pot passar que tinc que treure un disc en meitat d'una pandèmia, no? Perquè jo porto la llei de Murphy un poquet a l'esquena. Però jo crec que n'hi havia que fer-ho ja perquè 3 anys són molts d'anys i n'hi havia que moure i jo només volia ja que això poder eixir a la llum, no? I poder transmetre tot el que jo volia. És veritat que ara la situació està molt difícil i jo volia fer un concert presentació en directe i tindrem que esperar a l'any que ve si no passa res, però el que tinc clar és que quan faci el concert presentació va ser una festa gegant de la música soul. No només vull fer un concert, sinó que també vull fer una festa del soul. Vull fer un espectacle a gran escala i per a que tot el món puga vindre i disfrutar i passar una estona meravellosa. Crec que les teues influències musicals estan ben clares en este disc, sí. Perquè a la fi has fet la música que t'agrada i la música que volies i no la que t'han dit que feres. Sí, jo crec que estic sola davant del perill perquè és el que vaig dir jo, que en temps de reggaetó jo treballo amb el trombó, no? Però és que crec que un ha de fer el que té dins i si jo tinc dins això, sempre hi serà molt millor que si faig una altra cosa sense cor que realment no m'agrada fer. N'hi havia que prendre una decisió i jo vaig decidir fer això perquè és el que realment m'agrada, fer-ho bé, fer-ho d'una manera el més professional possible que jo poguera en els meus mitjans que jo tinc, perquè ja et dic, això ha sigut una cosa mia. I bé, i jo crec que ara és quan jo estic collint els resultats, no? Perquè la gent m'està dient coses molt boniques del treball. I ara és quan començo jo a sentir-me feliç i contenta. Bé, Aixa, per últim, volgueràs recordar a tots els nostres espectadors que eres la mateixa Aixa Bordàs del Valencians Mingau que tant ha sonat. Anava a dir aquestes falles. Aquestes falles, no, per desgràcia, no ha sonat tant com de que era, però les anteriors falles, per exemple, el Valencians Mingau, aquest himne que li vas fer a la Mare de Déu. Exacte, és un altre fillet meu que tinc i sí, jo és que si he de definir en 3 paraules és música, falles i tradició i cultura i art. I sí, Valencians Mingau és una altra aposta per lo nostre, per lo valencià i estic molt contenta perquè la quantitat de gent que m'ha fet arribar paraules i les portes que m'ha obert ha sigut preciós. Ara espero que passi el mateix en Soltopia, així que ja veurem. Estem segurs que així va ser i esperem que vinguis a contar-nos tots els teus èxits. Aixa Bordàs, sí. Moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta Soltopia. Moltíssimes gràcies i jo només que convido a tot el món a escoltar Soltopia, a totes les xarxes socials, Spotify, Amazon, iTunes, el vídeo de YouTube, a compartir i a ballar la cançó, clar que sí. És més, single recomanat des de Revista de Societat. Gràcies, Aixa. Single recomanat. Gràcies, Donís. Un plaer. Amics de Revista de Societat, en Aixa Bordàs hem tancat el nostre programa d'esta setmana 506. La pròxima setmana ens portarem més actualitat social de la comunitat valenciana. Ha sigut un plaer retrobar-se de nou i ja des de casa, des del plató de Revista de Societat. Gràcies per estar ahí i m'ho fem pronte.